Els objectes són molt barats de fer, però més barat és reutilitzar. A casa és molt fàcil, només necessitem posar-hi ganes i esforç. 10 minuts a la teva mà, 150 anys al mar. No tindrem una societat si estem destruint el medi ambient. No ens doneu compte de que estem contaminant i l'aire que estem contaminant nosaltres a l'ingerir, que ens fa mal a nosaltres. No deixeu que el futur es torni fum. La majoria dels animals marins pateixen per l'acumulació dels plàstics en el seu hàbitat. Nosaltres som els que perjudiquem el seu hàbitat. Nosaltres què podem fer? Si no actuem, menys animals tindrem. Nosaltres perjudiquem els animals i la natura. Estem destruint els seus hàbitats, per això hem de reutilitzar els plàstics. Si utilitzem els plàstics en bona manera, podríem tenir terra neta. Sense plàstic, sense contaminació.